Dia de sorpresa total perquè no esperava rebre res i ha arribat aquest paquet de l'agulla daurada, així que anem a mirar. Oh! Primer de tot fixem-nos, per favor, quina meravella. Tot embolicadet, mono... Diu... El clàssic que va desafiar un imperi. Gaudeix-lo. Moltes gràcies. Aquí tenim una carteta que ara llegirem. I mireu, es tracta de Spartak de Howard Fast. Anem a veure. Ens diu aquí, és l'extraordinària vida de l'esclau més famós de la història, en un relat que crema a les mans des de la primera pàgina. I aquí tenim la carteta que ens han posat les companyes de l'Agulla Daurada, que són maquíssimes. Estimada o estimat, ens fa molta il·lusió anunciar-vos la publicació, el llançament d'Spartak, l'obra més emblemàtica de Howard Fast en català, per reviure la força intacta d'un relat que combina rigor històric i esperit revolucionari. Publicada originalment en circumstàncies adverses, Spartak és molt més que una novel·la històrica. És un relat revolucionari que va inspirar la mítica pel·lícula de Stanley Kubrick el 1960. Esperem que gaudiu d'aquesta lectura. Doncs aquí la tenim. Ja us comentaré què em sembla quan me la llegeixi. Vosaltres la coneixíeu? Jo no. Adeu.